microblocks workshop where people are going to learn how to use the microblocks on different computers, the microbit and the ED1 computer from City Labs. Hi, so in this workshop we showed how you can package your own micro world to give your students a reduced set of blocks and something that they feel secure exploring without being overwhelmed by overabundance of blocks. We are presenting Turtle Stitch here. Turtle Stitch is this program that combines coding and embroidery, and we have a great group of teachers here, and we have a lot of fun in doing it, and I hope the teachers also. Bé, el món de la programació i la robòtica, a part de ser robots amb rodes i en moviment, també es fan coses artístiques. En concret aquí estem creant les llums d'aquella tonalitat i d'aquell color que més ens agrada per fer coses artístiques. En este taller lo que intentamos es explicar cuáles son las bases de la tecnología del hidrógeno. La tecnología del hidrógeno se basa en un vector energético llamado hidrógeno que lo que va a hacer es potenciar el uso de las energías renovables. Actualmente es difícil que las energías renovables se puedan utilizar, ya que no las tenemos siempre que necesitamos. Hay algunas que tenemos cuando hay sol, otras cuando hace viento. Por lo tanto, necesitamos concentrarlas y distribuirlas para poder usarlas de manera exactamente igual que usamos hoy otro tipo de energía. El hidrógeno es una pieza clave, o como yo digo, la última frontera para llegar a ese futuro. Tres tallers de robòtica amb innovador didàctic. El primer taller ha sigut per petitons, amb robots seqüenciadors. Han pogut experimentar i entrar en el món de la robòtica. El segon taller ha anat sobre el Lego Spike Essential, on els nens han pogut construir Lego i programar. I el tercer taller ha sigut encarat més a la programació de grans, amb Arduino Blocks i Microblocks. Amb aquests tallers de grans hem pogut experimentar amb robots en 3D i amb la placa microbit.